Benvinguts a aquesta tertúlia de dimecres 7 de juliol, Sant Fermín, sense festa a Pamplona, tertúlia 136 de la temporada. Avui és el Dia Internacional de la Conservació del Sol, que se celebra cada 7 de juliol des de l'any 1963. Es va triar aquest dia en particular en honor al científic nord-americà Hugh Hammond Bennett, qui va dedicar la seva vida a demostrar que la cura de la Terra influeix directament en la capacitat productiva, ja que la Terra productiva és la nostra base, perquè cada cosa que nosaltres fem comença i es manté amb la sostinguda productivitat de les nostres terres agrícoles. L'objectiu que perseguia Hammond, i que és el principal propòsit d'aquest dia, és el de conscienciar les persones de la importància fonamental que té la Terra dins el fràgil equilibri mediambiental. En un món on es parla contínuament sobre el canvi climàtic, gairebé ningú s'ha parat a pensar com afecta la contaminació o l'explotació excessiva dels sòls a la destrucció de l'entorn, posant en risc la supervivència de les espècies. L'ús excessiu d'un sòl pot degradar-se de forma irreversible. D'entre tots els tipus de degradació que pot patir un sòl, la pitjor és l'erosió, o el que és el mateix, la pèrdua de capes fèrtils que limiten la capacitat productiva d'aquest sòl. Val la pena tenir-ho en compte en tots els aspectes de la nostra vida, sobretot ara que el planeta blau, la Terra, cada cop està més malalta. Oriol La Barra Lliure, avui ens acompanya Mireia Pintó, benvinguda. Ella és mezzosoprano, però des de que es va iniciar és l'artífex, és la persona, juntament amb el seu marit, que van impulsar aquest festival de música clàssica que ha tingut diferents escenaris i que ara està a Sant Benet. I en parlarem perquè demà tenim la primera sessió d'aquest festival. Benvinguda, gràcies, gràcies per ser a la tertúlia. Saludem a la Josefina Portell, a l'Àngel Gianfrancesco, bon al Xavier Lanza, bon en aquesta darrera tertúlia per a vosaltres d'aquesta temporada. Fins a contracte renovat ja, Sí? Escolta, però serem un bon ara estil. Ara ho deia la Josefina. Que entrarem amb l'ERTE o no entrarem? No, no, era que tot l'incògnit. Ara ja ho deia, diu temporada 22. 22 anys, ja, què fa? 21 va ser l'any. I jo fa la 20. I tu 20. Sí. Sí, això és que sou molt bons. Sí, no. Perquè la Pilar no s'aguanta. No, no és veritat, no és veritat. A més, ara, com que no podem ser més de quatre persones, i estem a la ratlla de fer la llista de cara a la temporada vinent de 80 tertulians, que és una passada de persones, que passen per aquí. Sí, sí. I que, a més, sempre tothom, ja ho sabeu, ha pogut dir el que ha volgut, amb tota la llibertat del món. Sempre, és a dir, sempre diu, que passeu com, diu, per la que us pinten i us arreglen, dic, no, escoltillita, papi, i tots. Venim arreglats. Venim arreglats. Allò que diuen, per sobrenar, porta l'aigua i per... Sí, exacte, exacte. No, i dic, i després sempre ens han deixat dir, perquè a vegades t'ho pregunten, i us ho dic, a nosaltres sempre, amb correcció i educació, jo, no, i mireu que ja sabeu que jo enraono, no he hagut de callar mai. És veritat. No, però és la pura veritat, Vull dir, aquí però veus, la felicitat a casa del pobre dura dos minuts, perquè quan han entrat no tenien micròfon. I el seu... només hi havia un, que era per ella. I ell entra i diu, avui, que està dic, avui, ja ens els posaran ja, No pateixis, no pateixis. Bueno, doncs, voleu que parlem una miqueta de... jo ara estava mirant la Mireia i pensava, aquí que moltes vegades parlem de política, moltes vegades és com un argument d'una òpera, gairebé, perquè... Bueno, és que la realitat s'ha fet la ficció. Sí. És que si el fessin no ho seria, Home, seria idea, Si acertéssim les cançons i acertéssim la música... Si tu vols, deixa-me... Per culpa d'ella... Ai, per culpa. Ui, per culpa, per culpa de la Mireia Pintó, sí. Me començó a agradar la música clàssica. Te recordes tu quan fa 4 o 5 anys havia vingut a la festa que feia Teulus? Sí, Que estava ella. Sí. I he anat amb la meva dona. Sí. I li he dit, algun dia hem de anar-hi al Liceu o a algun lloc a veure. O la Mireia Pintó, qualsevol, però a veure alguna cosa. I ha quedat. I fa poc, que tu també eres, fuimos a ver a Aida. Aida és molt maca, aquesta vegada. Van fer molt bé. Tu sabes, Pilar, que jo no havia pensat mai, digo, com ho faran? Uno que no entén res, que no sap el libreto, que no sap la escenificació de la comèdia, de tot, com ho fan? Perquè és molt difícil llevar el hilo a través de la veu. I entonces, claro, ahí he vist que lo posaven tot en català. Sí, clar, però és sensacional, esto. Al Liceu ja feia molts anys que feien això molt. I era la primera vegada que havia anat a veure... Vas anar a veure una bona òpera. Sí, però és que el que dèiem moltes vegades amb la Mireia, s'ha de començar... No comencis per Tannhäuser, per exemple, perquè dius, mare de Déu. Però, a més, l'he contat al meu fill, que tampoc havia anat mai, i el meu fill gran, a la setmana, ha anat a veure la Bohème.
al Liceu. Ah, molt també bé. Van a veure Barcelona. Per això diu, per culpa de la Mireia. Sí, bueno, culpa entre mi, comentes. Culpa no, complicitat. Sí, quan una persona diu això, per mi és un regal. Sí, sí. No? Sí, que dius, ostres, doncs mira, has posat una llavoreta allà i ha vist, i realment ha vist que no era res tan estrany, sí, no, ni que no era res inaccessible. És que això me feia un mundo de tan raro. No, mai li havia preguntat a vosaltres, que són, estan sempre en les òperes, però no li havia preguntat com era, com fan, com no fan, que no, mai. I entonces, una vegada que m'ho he anat a veure, hòstia, però esto sí que és boníssim. Jo anava amb una noia, vaig portar, que va dir, un dia m'agradaria anar a veure una òpera. Vam trobar el dia de l'any. Dic, vine, perquè l'Aida, per una persona que no anava... Tanta gent a l'escenari i tot. I una noia que li agrada la música del xumpapum, que dic jo... I va quedar al·lucinada. Sí, sí. I em deia, i com s'acaba? Diu, no m'ho diguis, no m'ho diguis. Jo pensava, home, no, normalment, és veritat, els que anem a veure una òpera, ens la sabem tota, sí, sabem ja com s'acaba i tal. Clar, però sí. Hi ha gent que no saben ni l'argument i que es troben allà. Sí. I realment aquesta vegada els amics de l'Òpera de Sabadell ho van fer molt bé. Sí. Home, a veure, amb les característiques i limitacions que tenen, que els coros no cobren, que és una gent que ho fan d'una forma totalment altruista, que sort de la Mirna a la Cambra, que està fent una tasca impressionant, però clar, vull dir, no comparis, si tu et poses a YouTube i et mires la marxa triomfal del Metropolitan, que hi ha dos escenaris i tot plegat, dius, bueno, allò ja és la locura, cavalls i girafes i lleons i de tot, clar, però que ho van fer molt bé, molt digne. I a més, encara us diré una cosa, quan el meu marit era viu, Pau Reposi, com que a mi li agradava molt, i ell sempre deia que hi havia trossos de les òperes que s'havien de sentir una mica voluminosos, és a dir, una mica forts. Saps què fèiem? A dintre del cotxe portàvem trossos dels trossos importants, i llavors quan érem al baix del pàrquing, posàvem i ho posàvem potent. En potència. Saps? En potència. I abans d'arribar de pujar dalt, escoltàvem aquells trossos. Que molta gent, també et diré una cosa, i la Mireia potser estarà d'acord o no, que si la gent els hi posessis a casa aquells trossos tan preciosos que hi ha de perquè a vegades no l'escolto a casa tot un aire, ja escolto les àries que em fan vibrar més, Escolta, la gent diria, doncs ara ho vull veure, perquè això tan preciós té de tenir un principi i un final. Però si t'ho posen a tots els anuncis de tele. Sí, ara sí. La pel·lícula Mar Adentro, tant, la famosa pel·lícula Mar Adentro, tothom plorava amb un fragment determinat, que és el moment que posen el Nessun Dorma. Exacte. I jo els deia, però si això és l'òpera. Sí. I no t'ho han demanat moltes vegades, perquè a mi em va fer gràcia aquesta noia que venia a mi, em diu, no porten micròfon i se sent. Sí. No us ho han demanat moltes vegades, això del micròfon? Sí. O de dir, ostres, pensava que era un disc i només movíeu la boca. Dius, no. Sí? Hi ha molts anys de feina darrere d'això i de treball. Per això el món de la lírica té la seva complexitat i arribar-hi, no? I molts anys de preparació. Perquè, clar, és treballar amb tots els recursos que pugui tenir el cos perquè el cos sigui l'amplificador. Sí, clar. No? I tu, malgrat la pandèmia, has treballat molt aquest any. T'hem seguit per Facebook. No em puc queixar, no em puc queixar. La veritat és que òpera sí que n'he perdut, perquè bueno, ja, molts teatres no han hagut de deixar fer coses, però els recitals que tenia els he pogut reprogramar tots, i la veritat és que he però pogut... Però a l'Liceu hi has estat aquest any. Sí, però per exemple, en el Liceu havia d'estar-hi amb dos títols, havia d'estar en el títol amb l'Eugenio Onyeguin, que obria la temporada de Tchaikovsky, però aquesta ja, abans d'anunciar la temporada, ja es va cancel·lar. Perquè ja es va veure que era encara com massa just, hi havia molts cantants que venien de Rússia, el seu una òpera russa, i bueno, que la incertesa de veure com s'estaria el setembre-octubre, perquè començàvem assajos en principi a finals d'agost, i ja es va cancel·lar, ja així d'entrada, la temporada va començar una mica més tard, a l'expectativa d'aquesta espècie de dia a dia que vivim, no? De veure què va passant. No? I amb quina has estat ara? Amb l'Otello. Amb l'Otello, que és molt bé, preciosa. No? No, i una escenografia encara que... Sí. Bé. Sí. No, és que jo em queixo sempre. No, perquè allà fora, en vez de dir mal el dia que ens vam trobar, diu, sí. Josefina, avui serà normal. aquella noia devia pensar, el primer dia, i elles dues es diuen que serà normal, que deu ser això. Sí. Diu, Josefina, i avui serà normal. Sí, és veritat, però a vegades aquestes escenografies que dèiem que et sorprenen, n'hi ha una que em sembla que ve l'any que ve al Liceu, no sé si aquesta temporada que ve o la següent, una enorme,
que jo ja la vaig veure al cinema ja fa un parell d'anys, i és supermoderna, i és del Calisto Vieto, i em va entusiasmar. No, la vaig trobar, és que tot és possible. La mera encertada, la vaig trobar encertadíssima. Josefina, jo la vaig veure i em vaig quedar, dic, és que no m'ho puc ni creure que m'agradi a mi un Calisto Vieto. Ara acaben de fer, per exemple, una bohème, ambientada com si fos actual als suburbis de París. Sí. No? Bueno, sí, sempre quan no hi hagi massa contradicció amb el que diu el llibret i el que diem els cantants com mentre cantem, bueno, hi pot haver moltes visions, no? No, aquesta norma que et deia està ambientada, que ella és una sacerdotesa, ja sabeu, encara Norma ho és, però avui en dia amb Clermont, tal, i tenen un diàleg amb ell sobre Déu, amb el tenor, i anaves llegint i deies, no, és que lliga tot. En canvi, aquella famosa Lucia que veu fer, que la van ambientar a la Primera Guerra Mundial i parlava dels isabelins i dels Tudors, i no sé què deies, però això no lliga res. Bueno, que a vegades també ens passa a nosaltres d'entrar en aquesta contradicció, el passa que, bueno, estàs posat allà dintre i estàs a les normes del director d'escena, però a vegades dius, estic dient una cosa i en faig una altra, i no lliga. O sigui, a vegades són coses diametralment oposades, però bé. Vaig llegir un comentari que potser tu, Mireia, et dic de tu, I tant. Respecte, i tant. Vaig llegir un comentari i avui tu ens el podràs aclarir, que diu que molta part els guionistes i els que fan tota la preparació i tot, no el llibret, deixem-lo el llibret, ho fan perquè diu que volen donar peu a que el jovent hi vagi i no sigui tan encarcobat. Jo això no m'ho crec, perquè no podem desmuntar una cosa perquè s'hi vagi. Per què vols dir que, escolta'm, no menjàvem de proximitat, després vam menjar de desproximitat i ara ens tornen a dir de proximitat. Jo penso que les coses no han de marxar de context. Sí, a veure, aquest argument... Per mi no m'és vàlid, A mi no m'acaba d'entrar, perquè no? Aquestes polítiques d'acostar el jovent, que està molt bé, perquè clar, també que s'ha vist que la mitjana d'edat és alta i per tant s'ha d'anar creant, perquè com que malauradament el món de l'educació, la música no hi és gaire present, a les escoles que l'han anat apartant, no? Tot el que són humanitats sembla que no interessa. Doncs sí que aquestes polítiques d'acostar el públic jove al teatre s'estan fent de pocs anys ençà. És a dir, i aquest desubicació de la posada en escena en relació al llibret ja fa bastant més anys que es fa. Sí, fa uns 15 o 17 anys, O potser inclús més, no? Vull dir, per qual aquests arguments no van en paral·lel. No. No van en paral·lel. El que ha passat és que havia estat molts anys on realment, bueno, la màxima direcció era la musical, i diguéssim la direcció escènica quedava en un segon pla, potser a vegades fins al punt de que hi havia coses que eren inversemblants, no? Vull dir que una senyora, la millor, amb tots els respectes, de 60 i tants anys, estigués cantant un personatge que representava una noia de 18, no? Bueno, aquelles coses... La Grovero era bastant més gran que tu, i eres la seva dida, com aquell qui diu. Sí, que han passat aquestes coses, no? Però jo, tot el que és el vestuari i tot això, a mi m'agrada molt el context que es feia a mi. Però després això s'ha anat com revertint, donant un poder... O sigui, és com tot, no? Fins que les coses arriben a fer balança, fan primer això, després fan això, fins que després es tornen com a equilibrar. Llavors s'ha passat una miqueta, durant uns anys, al pol contrari, no? De donar tot el poder a la direcció escènica, fins al punt, a vegades, de deixar excessivament en segon pla la direcció musical. O sigui, no només el cantant, sinó l'orquestra, el mateix director musical. I ara, bueno, sembla que hi ha una tendència a voler-ho equilibrar. La filosofia de molts d'aquests directors d'escenes, que eren una mica més transgressors, era... La qüestió és que se'n parli, bé o malament que se'n parli, i possiblement si és malament encara se'n parla més. Clar. I llavors, a vegades, era una mica l'estratègia, també, No dic que es fos de tots, però d'alguns sí. Sí. Àngel. Sí, te volia fer una pregunta. portes molts dies d'ensajo abans de l'estreno? ¿Cuántos días ensayas o horas? Una òpera en si porta molt temps de treball. O sigui, a part del treball personal de cadascú dels... Parlem, per exemple, dels solistes, evidentment, el cor també fa el seu treball per separat. O sigui, tots fem primer el nostre treball per separat, el cor dintre del teatre, l'orquestra dintre del teatre, i cada solista es prepara el seu paper, pel seu compte, a casa seva, amb el seu professor, amb el seu pianista, o sol, o com sigui, no? I un cop s'ha fet aquesta feina, arribes al teatre a vegades, doncs, un mes abans o 5 setmanes abans, depèn de cada producció i de la complexitat que tingui la posada en escena. I a partir d'aquell moment es fan d'una banda assajos estrictament musicals,
altres assajos estrictament de posada en escena, que normalment és també el que demana més temps d'assaig, eh? La posada en escena. Però ja amb tots els personatges, primer els solistes sols i després ja comença a interactuar el cor, tot això de moment en piano, i després ja s'incorpora a l'orquestra. O sigui, que en total quasi 2 mesos, entre un i l'altre. Entre assajos i després ja les funcions i això, sí, pràcticament. I el que ensages tu sola i... Ah, sí, bueno, que ensages tu sol, molt més. A vegades em pregunto amb aquesta posada en escena que comentava la Josefina, que tu dius abans prevalia el tema musical, sí, i potser era un pèl més secundari el tema artístic. Però és que potser és que aquelles divas, Sutherlands i cavallers i cales, potser si els haguessin dit has de sortir a l'escenari i fer això, dirien no, jo això no penso fer. Bueno, com que hi havia també aquesta part de supremacia musical... Sí. Segurament, també la figura d'aquesta diva, entesa en aquests termes, de fa uns quants anys, avui en dia pràcticament no hi és. No? La gent doncs, entén que és un engranatge més de tot allò, tothom és conscient de... Sí que és veritat que... De qui és més bo i no tant. Sí, bueno, o de qui té un rol més principal o un altre, hi ha uns estatus, però també hi ha gent que està fent primers papers i gent que és maquíssima. Normalment vull dir que el que a vegades és més dotat no necessita demostrar res perquè tothom sap qui és. Llavors ja no s'ha de fer notar, ja, no? Sí, perquè sí. Ja fa bé la seva feina, tothom el té en consideració, tothom sap qui és i ja està. Mm-hmm. No? I amb allò que comentaves de la gent jove, justament quan es va fer el programa d'Òpera en Texans, s'agafaven molts grups de gent jove i se'ls explicava un argument. Sí. I deien, no, això ha de ser una pel·lícula fantàstica, diuen, això és una òpera. Exacte. I clar, els nanos aquells flipaven, ja no parlo dels que estudien música, que òbviament tots aquests m'imagino que deuen anar habitualment a gaudir de les òperes i dels concerts del Liceu. Sense posar-ho ara en una pel·lícula actual, però, per exemple, si recordem tots el famós musical de West Side Story, sí, no? No deixa de ser Romeo i Julieta, sí, de Gounod, sí, i Capuleti i Montecchi de Bellini. Sí, és exactament la mateixa història. El mateix tema. De dues famílies, de dos sectors contrastats, enfrontats, etc. Per tant, és que... No, i d'altres arguments que hem vist en òperes, per exemple, Norma, que ella està a punt de matar els seus fills. Quants casos veiem avui en dia de pares i mares que maten els seus fills? I són coses totalment actuals. Per això et deia que la política... Bueno, ja si entrem amb el cor de Peregrins, amb òperes com Tannhäuser o Nabucco, està passant avui en dia, cor d'esclaus... Tot això és una realitat. Sí. Jo a vegades, això els hi dic als meus estudiants, no? A l'escola superior, de dir, escolteu, és que encara que siguin paraules que la millor no són les que faríem servir avui, ni que sigui en italià, no seria l'italià actual, però la gent ha estimat, ha odiat, ha matat, sempre. Tot, des que el món és món. Sí, per tant, sí. O sigui, els sentiments són els mateixos els d'avui, que els de fa 3 segles. Sí. L'únic que el llenguatge ha canviat, però és el mateix. Per tant, el sentiment que hem de posar com a intèrprets és el mateix que si ho traspoléssim a un llenguatge actual. Però al fons és el mateix. Clar, la figura, per exemple, del duc de Màntua de Rigoletto, quants ducs de Màntua hi ha avui en dia, encara? Molts. Encara se n'està parlant cada dia d'aquest tema, per tant, no és res fora del normal. No és un duc, potser és un productor de cine o un altre, o un polític, però que estan fent exactament el mateix. O l'Otelo, un senyor que mata per gelosia. Exacte. És que és actualíssim. I és Shakespeare. I el Iago, que és l'enveja. Sí. T'agrada l'òpera, Xavier? No. És un tema, si he dit a l'òpera, doncs no l'he seguit, però bueno, el primer que ha dit l'Àngel, no? Sí. Doncs he de començar a fer un seguiment i de bones tinc esperances quan acabes de dir que la mitjana d'edat és alta. Sí. Vol dir que encara estic dintre del moment per poder... Sempre estàs a temps, Per poder agafar el fil i poder, poder opinar, no? Sí. Quan comentaves això, la mitjana d'alta, estaves parlant de públic, m'imagino. Sí. En quant a artistes, la mitjana com estan? De tot. Surten artistes jovent en òpera? Sí, el que passa que malauradament... Perdona, perquè com que has comentat els meus alumnes, vol dir doncs, que hi ha una gent escola... Gent de 20 anys, de 20, 25, sí. Sí. Gent d'edat universitària, diguéssim, perquè és la seva universitat, aquesta, no? L'escola superior. Sí, tant que n'hi ha. El problema que tenim és que en aquest país no es poden inserir perquè no hi ha un pont entre la fi dels estudis acadèmics a l'entrada al món professional, i se'ls ha d'ajudar molt o han de marxar fora. Això és com passa amb els científics. Però ens passa amb totes les coses ara, ja. Sí.
que nosaltres els ensenyem i els fruits els, guany, els anem a donar fora. És una cosa que... Amb científics i amb tot, això, que aquí al nostre país no, no hi ha una possible sortida pel motiu que dius, encara hi ha empenta per part del jovent. De... Sí, perquè la il·lusió la tenen, perquè els agrada, etc. El que passa que jo, per exemple, jo tant soc professora doncs, del grau superior com del màster. I normalment del màster doncs, tinc estudiants que ara mateix en tinc que en venen de Rússia, de Japó, de Puerto Rico, etc. Però els meus de grau, que podrien fer el màster aquí, sempre els dic que no. Amb tot el carinyo del món, però els dic marxeu. Marxeu a algun lloc de Centre Europa, marxeu a Estats Units, marxeu on sigui, perquè pugueu volar. Després, si allà arrenqueu una carrera, serà més fàcil tornar. Però arrencar-la aquí cada dia és més difícil. Així és aquí, Mireia, quin pont ens faltaria? Bueno, doncs, acompanyar, que per això, mira, ja, m'ho poses molt fàcil, bueno. Perquè, bueno, fàcil en el sentit sí. Que per això el nostre segon concert d'aquest any és una línia que vam obrir l'any passat d'artistes emergents, sí. Que el que volem fer és fer el pont, o sigui, acompanyar aquests nanos que ja es veu que són molt bons i que destaquen, i amb algú... que ja portem anys doncs, a la professió, acompanyar-los, apadrinar-los, posar-los a l'escena i dir, mireu, aquestes són les noves generacions, aquesta és la nova cantera, i fer-los visibles, però al nostre costat. Clar. També, no? És allò de dir, sí. Jo també hi poso la cara. Sí, perquè... T'ha respaldat per algú, la ràdio. Sí. És que precisament, per introduir, acabes d'introduir tu molt bé el tema, però jo volia dir que justament el que va fer la Mireia quan va crear el festival és el que t'ha passat a tu, Àngel, de dir, home, que la gent comencin a educar-se en conèixer la música clàssica, amb peces molt fàcils, molt boniques, amb concerts que arriben a tothom, i és el que vau fer, no?, des del primer dia. Sí, perquè nosaltres, bé, clar, de festival així, d'estiu d'aquestes característiques a Catalunya Central no hi havia res, no? Llavors vam dir, bueno, ja que estem aquí i estem involucrats en el territori, estimem la terra, no? Encara que el meu marit sigui estranger, però està més que integrat. Vam dir, posem aquesta llavor a veure què dona de si. No? En principi ja la resposta de la gent va ser molt bona, però la nostra idea era aquesta, és a dir, posem aquí una llavor que serveixi de que per la gent del territori, que com que aquí a la vora no té masses opcions, no?, d'escoltar música clàssica i concerts d'aquest tipus, doncs almenys, ni que sigui un cop a l'any, tingui aquest festival. Més enllà d'això, el que ja és abonat del Palau de l'Auditori o de l'Òpera ara del Cursal, home, sí, perquè tant, quan sí. Vam fer-ho, l'Òpera del Cursal no hi era encara. No, ara ja estem abonats. Que la millor, hi ha gent doncs, que després segueix escoltant concerts aquí, sí. A Barcelona, a Girona, allà on sigui, però que hi ha gent que ni que sigui un cop a l'any, però que, no, que es vagin, que vagin entrant en aquest llenguatge. Però jo pregunto, la meva pregunta també entre la ignorància és la següent que et faré. A vegades a Catalunya ens pensem i sempre ens agrada donar les culpes als altres. Nosaltres no en tenim mai. Sempre això té la culpa a Madrid, això té la culpa a València, això que... Aquesta culpa ens l'hem de donar nosaltres mateixos, perquè tu fa un moment, no sé si ho he entès malament, si no, corregeixem, i jo també, perquè com que m'encanta la música i m'encanta tot això, tot el que és això, et diré una cosa. Hem anat traient la música de les escoles, l'hem anat empobrint, perquè l'hem fet entrar dintre humanitats, i com que humanitats no és moda, la música també. Perdona, això no en té la culpa ningú més que el Departament de la Generalitat de Catalunya, de l'Educació. Sí, sí. La sensibilitat es comença per les coses ben fetes i ben tocar. La música és emoció, és sentir-la. Tu sents a tocar un bon piano... Escolta'm, jo me'n recordo amb aquella pel·lícula de la Segona Guerra Mundial, que quan surten tots després del bombardeig aquell tan terrible que hi va haver a Londres, surt ja, allà un piano malament i surt un home d'una entrada, no el pianista d'ara, no t'estic parlant de molts anys, jo devia tenir uns 24 anys o 25, i surt i tot el món plegat veu que surt xats el piano, el tros de dalt, això, allà, el desfà i es posa a tocar. La gent, que no hi havia ningú en aquell lloc, només ruïnes, anaven traient el caparró. Ah. Vull dir, se'm posa la pell de gallina. Vull dir, aviam, una cosa tan sensible com és la música, com és que estem dient que el jovent està mancat de tot això, per què no fem una assignatura potenta de música a les escoles? Bueno, sí, jo ho trobo terrible, sí, això. Sí, i no podem donar la culpa a ningú, Perquè tenim les competències nosaltres, La Generalitat d'Educació té la competència ella, Per tant, comencem-ho de rumiar de les coses, I diré més, i això amb algun polític li he dit així de clar. De dir, les MUC, que és allà on estic a l'Escola Superior de Música de Catalunya, és l'únic cèntric
el centre superior públic de Catalunya que fa els ensenyaments de música. Val? I per tant, o sigui, la Generalitat allà ja està invertint una quantitat de diners important. Sí. És a dir, i ells com a universitat pública que és, o escola superior pública que és, doncs paguen una matrícula, però que no és el que realment costa, no? Com les altres universitats. Sí, sembla, sí. Per tant, això vol dir que la Generalitat allà està invertint uns diners. Jo sempre els he dit, feu una inversió nefasta. Sí, senyor. És a dir, perquè realment surten bons estudiants, però aquesta inversió no us reverteix, perquè com que el sistema cultural no els absorbeix perquè no tenen entrada, vol dir que invertiu aquí i això aquest li retorna en un altre país. Exacte. Clar. Perquè per tant, com a empresari, vist el punt de vista empresari, penso, inversió nefasta. Perquè s'ha de fer des de les beceroles. Exacte, tu li estàs posant aquí uns diners perquè es formi, però després no t'ho retorna. Exacte. És que no t'ho pots retornar, no li deixes que t'ho retorni. No. Perquè no ho tens ben muntat. Ha d'anar a un altre país per començar a aixecar el vol. No li donen les possibilitats per que lo retorni. No li donen les eines. I com a molt, doncs, algun de molts ho farà, però els altres han d'anar primer fora i si de cas després, quan hi han aixecat el vol a fora, tornar aquí. Per tant, és a dir, em sembla una mala inversió. És el que digui, perquè falta les beceroles. És a dir, sí que s'ha de fer, però després donar-los recorregut. Sí, però bueno, en el món científic jo crec que també deu passar. Sí, ara perquè estem parlant de la música avui, tant. Però vegem-la amb el tema del festival que vosaltres organitzeu i d'altres que es fan a Catalunya, les dificultats que teniu, que us trobeu, d'esponsoritzacions. Aquí al Cursal tenim la sort que a Manresa tenim les tres òperes i alguns concerts que es van fent, però Cosa, hauríem de tenir en compte que ara, òbviament, estem molt amoïnats per tot el que ens ha tocat viure, no? D'ençà del març de l'any passat, i ens preocupa molt els malalts, els ingressos, tal, o sigui, tot és el que és el tema físic, la gent que s'hi respira, que s'hi no respira, però i les nostres ànimes? Estem tots tocats perquè estem en una situació que haguem perdut algú o no, és una situació absolutament anòmala. Sí. No? Ens ha canviat la vida. Ens ha canviat la vida, amb més o menys greu. Emocionalment tothom està tocat. Exacte. Per tant, ostres, a més, o sigui, ens hem de preocupar de cuidar-nos l'ànima i l'esperit. Fixa't, aquesta setmana hi havia a la contraportada de La Vanguardia la història d'aquella noia que és soprano, que per una pandèmia va, mira, un dia se li va córrer a sortir al balcó a cantar una ària d'òpera. I llavors li demanaven, cada dia, amb una vida, a més va llegir-la, una vida, pobra noia, horrorosa. Que diu que la seva salvació és quan era petita, que la seva mare li posava la música de les àries de la Maria Callas. Sí. I que allò amb ella la va fer viure. Vull dir, la importància que tenen les arts i que, vaja, jo no sé, que estiguem tan de pega en aquest país, que ningú se'n doni compte de l'important que és això. Sí, bueno, la cosa més gràfica és que hi ha un pressupost de cultura a la Generalitat de Catalunya, allò que deies tu, que no arriba a l'1%. De què estem parlant? Sí, sí. És a dir, cultura, és que no arriba a l'1%. Ara, el propòsit és arribar al 2%, bueno, a veure si arribarem, però després també donar-ne un bon ús amb aquest dos, perquè també som especialistes en aquest país a fer grans auditoris, grans infraestructures, però després no les sabem omplir. No. Sí, la forma, però i el contingut. La fem totalment d'acord amb tu. Vull dir que això que dèiem, no tot és culpa dels altres, Exacte, sempre donem la culpa als altres. Cadascú... Assumim el repte que tenim. A l'auditori, fins que el Valentí Oviedo no va anar de director, no tenien prous abonats. I quan ell va sortir, això explica per ell, un dia que va sortir que va venir aquí, a fora, i ho va dir aquí, i va dir, diu, a vostè li ha agradat... és la primera vegada que em pregunten si m'ha agradat alguna cosa. Vostè què li agradaria escoltar aquí? Què li agradaria veure? De fet, d'aquestes tertúlies amb el Valentí Oviedo, quan estava al Cursal, va sortir que la gent volia en sarsuela i no se'n feia. Sí, senyor. I es va acabar fent sarsuela al Cursal. Sí, perquè també és maco. I també és maco. I Manresa és una ciutat amb molta tradició de sarsuelera, sí, senyor. De l'època ja del Marco Redondo. I tant. Que, per cert, el Marco Redondo, no sé si veu una anècdota, que una vegada un acomodador es va queixar de per què aquell cobra, el Marco Redondo, cobra molt més que el que cobro jo. I quan va arribar el Marco Redondo li va dir a aquell senyor, cap problema, si vol, jo vull fer d'acomodador i vostè fa de cantant. Sí. Que l'altre es va quedar... Jo tinc la veu i vostè té el lot. Ja està. Bueno, això és com quan els crítics, no? Que a vegades critiquen amb molta facilitat. Sí. I jo sempre dic, ostres, l'únic que li demanaria a aquesta persona
és que pugi a dalt l'escenari, ja no a cantar, perquè bueno, dirà, bueno, esclar, vostè ha estudiat molts anys. No, pugi a parlar, parli amb el públic i li explica el que vol. Estic segura que després no escriurà el que escrivia abans, no? O sigui, el fet d'enfrontar-se a 2.000 persones, o 500, o 3.000, no? Et dona una dimensió de la responsabilitat que tens allà dalt. No, allò és com el Liceu. Que tens un altre respecte. Quan van anar els de l'Orfeó Manresà actual al Liceu, diu que quan es va aixecar aquell taló i van veure, ella va dir, uf, i ara hem de cantar. Clar, us confesso una cosa. Quan jo vaig al Liceu com a espectador, això m'ha passat moltes vegades al Liceu i a molts altres teatres. Quan s'hi vaig com a espectador penso, Mireia, i com tens nassos de sortir aquí, tu? Us ho prometo, eh? Perquè quan estàs a dintre, que si ara es maquillen, que no sé què, vocalitza, surts i pam, sí, s'aixeca el taló, però estàs amb el que estàs. Però quan estàs a l'altra banda així en fred, penses, oh, i com t'atreveixes a sortir? És veritat, sí, és veritat. Perquè realment, bueno... El públic fa respecte. Sí. I encara que no veus les cares, bueno, allà hi ha 2.000 i pico persones. Sí, senyor. I uns hi venen a gaudir, uns altres venen amb un esperit més crític, els altres venen a comparar, els altres venen... No? Tothom ve el que ve. Sí. I representa que has de contentar a tothom. Sí. No? O intentar donar el millor que puguis. El que passa que crítica és fàcil. Sí, amb tot. I més al Liceu, quan se'ls va donar que eren tabaldistes, després eren no sé què, el que va arribar a la Cavaller i els va juntar tots. Sí, els agradava una cosa, els altres una altra. Allò era tremendo. Però ella va fer una... Me'n recordo la Cavaller, que això, amb una contraportada també de molts anys de La Vanguardia, també ho explicava això i deia... A part de tot el que ha passat, jo he procurat sempre que totes les tendències s'hi trobessin bé a dintre del Liceu. Diu, perquè tots, cada crític és bo i el públic ens devem en el públic. Per tant, hem d'agradar en el públic. És que, esclar, nosaltres la nostra llançadora és el públic. Deixem després la premsa què dirà. Josefina, jo em sembla que va arribar un moment que la Cavaller, si algun crític la criticava, se li tirava tothom a la jugular. Era intocable. Però al principi tenia els seus principis, eh? Oh, bueno, com tothom. Mireia, una altra pregunta. I entrem amb el festival, a saber què volem. No, així que no estigui. Vale, molt bé. Tu has actuat per molts teatres europeus. En l'Argentina, has treballat alguna vegada a Colón? No. Encara no. Encara? No se sap mai. Però ho coneixes. Sí, home, i tant. És una passada. I tant que sí. I en Sud-amèrica has treballat en algun altre lloc? A Sud-amèrica he estat a Colòmbia, però fent concerts, no, per a concerts. Ah, concert. Tenen bons teatres a Colòmbia? Sí. Que passa que, clar, la situació del país és inestable i llavors també veus moltes desigualtats amb la gent i gent... però amb molta il·lusió. A vegades, jo sempre dic, les dificultats són oportunitats d'aprenentatge i a vegades la gent que té dificultats encara valora més aquestes coses que són emocionals i artístiques, perquè en tenen tanta necessitat. Exacte. I gent amb molt esperit de sacrifici també per l'estudi i per formar-se, i gent molt educada i agraïda. Molt bé, dèiem tres sessions del festival, la segona d'aquests joves emergents, però anem per la de demà. Demà. Que esperem que no plogui. No, però ja ha plogut una mica avui i ja està. Però, ja teniu un pacte fet. Demà dijous. Ha refrescat. Dijous, demà. Demà dijous, sí. A quina hora? A les 10:15, un quart d'11. Sí. Ara, com que no hi ha toc de queda, no hi ha problema. No. Hi ha toc de queda, ara. No, però de moment. Fins no fa molt, curiosament, aquelles coses que dèiem de que... les activitats culturals havien d'acabar a les 11, mentre els bars podien tancar més tard, que dius, jo... Que algú m'ho expliqui. Sí. Però bé, això ja ho van canviar, per tant, hem pogut tornar a l'hora normal, no? Perquè si no haguéssim retrocedit una hora. I es fa aquesta hora, que és tardet, perquè aquí la gent... Aquí Sant Benet, no? Sí, tingui temps de sopar i a la vegada, bueno, la màgia de la nit, sempre amb la il·luminació aquí, etcètera, és diferent cada dia. Doncs aquest primer concert tindrem un concert que forma part d'aquesta gira dels 75 anys del Manel Camp, que ja ha fet algun concert aquí a Manresa, però aquest serà amb una formació que no ha fet aquí. Uh-huh. És amb l'Ensemble Meridien, amb un programa que es diu Zéfiro Torna, on hi ha una barreja, un mix entre el món del jazz, que és el propi del Manel, i el món de la música antiga. I llavors ens fan una fusió entre aquest grup, una cantant, i després el Manel al piano i el Matthew Simon a la trompeta. Per tant, bueno, creiem que aquesta proposta va arribar fa molt de temps, quan el Manel va explicar que feia tota aquesta programació d'aniversari.
I ja li vam dir que sí, que contés que sí, que Sant Fruitós s'hi sumaria. Molt bé. Segon dia, deies, artistes emergents? Sí. En aquest concert tindrem un pianista de 13 anys, de Berga. Oh, coi. Que apunteu-vos el nom perquè... Bueno, sentireu parlar de tot d'ells, n'estic segura. Sí, que no. De tots ells. Es diu Ot Ortega. Oh. Ot Ortega és un crac. Després tenim l'Eudald Buch, que també és un nano que ja està començant, hi ha una carrera internacional important, guanyant concursos, etc. L'Eudald Buch el vam tenir l'any passat amb el concert que vam fer online. Mm. I clar, vam pensar... Bueno, va estar aquí, no? Va venir, sí. L'Eudald vam pensar, ostres, que torni, no a fer el programa sencer, però que torni perquè la gent el pugui veure en viu, clar, no? Perquè l'online no és mai exactament el mateix. No va tenir èxit l'online? Sí, sí, però clar, costa més. Clar. No, molta gent es va connectar, però potser no tota la gent que hauria vingut allà. Per tant, vam dir, doncs va, donem-li també una visibilitat presencial. I l'Emma Stratton, que també és una pianista que ha acabat ara els estudis superiors, que va fer el màster a Alemanya, allò que és cosa que dèiem. Sí. Tots tres han treballat, han sigut estudiants de, i són encara l'Ot, per exemple, l'Eudald també, de Vladislav Franyevetsky. I faran, l'Eudald tocarà algunes peces sol i tant l'Ot com l'Emma tocaran alguns concerts que són en realitat per piano i orquestra i el Vladislav farà la part de piano, amb dos, o sigui, seran dos pianos. Molt bé. I després també hi haurà una soprano russa, l'Alexandra Gladysheva, que és una noia molt bona, que està fent el màster amb mi a Barcelona, però ja és una noia que ja és un artista. Ja ho veureu, ja és un artista, i ella cantarà tota una escena d'Anna Bolena i llavors juntes farem el gran duo d'Anna Bolena i Seymour. És maco, per això. Sí, és molt bonic, molt bonic. Uh-huh. I d'aquesta manera també això, ens estem contents doncs, d'adonar-los, d'acompanyar-los, de donar-los visibilitat i de que realment puguin també, a més de seguir formant-se, ja començar a volar com a artistes que ja ho són. Molt bé. I l'últim concert, tenim un programa centrat en la figura d'Emili Vendrell, que es titula el programa Emili Vendrell, la veu del poble, que ens el presentaran un tenor també de recorregut, de carrera ja també internacional, però és de Sallent, el Roger Padullés, un pianista de Prats del Lluçanès, que és el Jordi Armengol. Sí. Tot és territori, tot és territori. Però vull dir que són gent que tenen recorregut. I tant. El Jordi Armengol també és un dels pianistes del Palau de la Música. I el l'actor Ferran Frauca, i ens explicaran, farem com un recorregut per la vida d'Emili Vendrell. Ah, que maco. No? Que els l'havia explicat l'actor. Que Ferran Frauca també és cantant, perquè jo l'havia, el Ferran Frauca jo l'havia vist amb el Mikado de Degoll de Gom i amb el Quarteto de Cinque. Pot ser, sí. I cantava també. Sí, sí, sí. Però aquí només ens fa com d'Emili Vendrell. Ah, molt bé. Ens va explicant la vida i entre tant el Roger doncs, canta alguns fragments del repertori que feia l'Emili Vendrell, de sarsuela, d'òpera, òbviament l'Emigrant, el Rosó, no? Sí, que també va popularitzar, a part de cantar òpera i sarsuela, va popularitzar també, va fer sí. Va donar doncs, aquesta dimensió a la cançó catalana. Sí, sí. I penseu que la Rosó és molt estimada, perdona que et digui, perquè nosaltres en vam diferir, una cosa ben diferent que t'explicaré, que cada divendres, ara no fa un any i mig que no ho fem ball nosaltres allà amb els avis. I bueno, venen els músics, però no em disco, no, ball viu, ve un músic cada setmana. No hi ha ni una sola setmana, i mira que la meitat de gent que tenim és bilingüe, o sigui que parla... El castellà està aquí, però parla que no demanin la Roser, Rosó. Ah, sí? Sí. I mira que la meitat de gent que venen són de parla castellana i en raonen castellà entre ells i això. Però no hi ha cap setmana que no demanin que toquin la Rosó, el músic que sigui. Hi ha uns que la canten molt bé, en tenim un que se sent des de l'altre cantó de carrer, com aquell que diu, però vull dir que la gent l'estima, la Rosó. Vull dir, Emili Vendrell, amb aquest aspecte de la Rosó i de l'Emigrant, però sobretot la Rosó. No, però és que l'Emigrant està més al dia que mai ara, aquesta cançó. Ara, tens tota la raó. Exacte. O sigui que va dir l'Emigrant una cançó, digue, no, perdoni. Escoltem la lletra. La història es repeteix. Exacte, exacte. És que si ho escoltessin bé, sí. Escolta, com ha anat aquest any tot el tema d'esponsorització, despeses... Perquè, clar, és que sou un grup de gent que ho feu perquè us agrada, perquè voleu difondre la música clàssica i clar, vull dir, qui us ajuda? Clar, això s'hauria de tenir en compte. Bé, la veritat és que una de les coses que més ens han esperonat aquest any és sentir que les empreses seguin al nostre costat, perquè pensava, bueno, realment el moment és difícil, hi ha empreses que... No? Vull dir, de totes les empreses només n'hi ha una que ens ha dit
aquest any no pot ser perquè és que no, les coses no van bé, i ho hem entès però sobradament, sí. Però és que tota la resta està al nostre costat. La part privada era la que es desmuntés d'una manera més fàcil, i veritablement és de les coses que ens ha donat més força, perquè sí, sí, persisteixen al nostre costat, i van ser l'any passat i aquest any hi persisteixen. Us ajuda la Diputació, Mireia? La Diputació ajuda directament a l'Ajuntament. O sigui, l'Ajuntament rep una partida, perquè l'Ajuntament diu, l'Ajuntament posa 15.000 euros pel festival, i en realitat, en sentit estricte, no és així. Aquest any, per exemple, l'Ajuntament ha dit, posem 15.000 euros, però d'aquests 15.000 euros, 6.500 els hi dona la Diputació. Per tant, l'Ajuntament no en posa 15.000, en posa 8.500. A través del... Però bueno, els polítics ho fan venir bé, per qüestió de la seva manera. Això t'ho he preguntat, perquè em va arribar a les oïdes, això. Quantes localitats hi caben? Quantes persones hi caben? A veure, estem al 70% de l'aforament. A Sant Benet, les vegades que n'hi hem arribat a posar més, han estat un topall de 650 persones. Que no s'ha parlat, no, Arteta, potser. Sí, Arteta, el Quartet Mel també va portar molta gent. Bueno, hi ha hagut, això s'ha amb dates puntuals, eh? Normalment solem estar al voltant de 400. Però ara contem que, la veritat, el pati de butaques té una certa flexibilitat, perquè és un jardí i les cadires no estan numerades, o sigui, ens dona una certa flexibilitat, però també s'ha de dir, la gent està una mica espantada encara. La gent vivim el dia, allò comprem bastant a última hora, en funció de veure el que passarà o el que passa demà passat, no? I també hi ha gent més aprensiva i gent que potser doncs, encara té una mica de por a sortir, etc. I més amb el que es torna a sentir. No? Vaig anar a un concert al Palau de la Música, i jo vaig anar a baix platea, i a la meva fila hi havia un senyor aquí a la punta, aquesta butaca buida, una senyora, aquesta butaca buida, jo, i el resto de la fila no hi havia ningú, eh? Ho tenien molt separat, eh? Molt, ho van fer molt bé, eh? Molt bueno, bé. De, per la seva butxaca, pobrets, ja. No, de bé gens. Estic parlant perquè la gent van donar una seguretat en el públic, eh? De dir, bueno, doncs vostès, i aquell senyor ja ho va explicar abans de començar, però la realitat és que sí, ja dic la meva fila, eh? Hi havia aquesta... Érem tres persones... El resto no s'hi podia seure. Home, sí que intentem cuidar, també tindrem protecció civil allà. Però vosaltres l'aire lliure, que és diferent, Mireia. Sí, però l'aire lliure teniu més opció de posar més gent, eh? Però tenim normatives, també tenim... Bueno, i que la gent tampoc no se senti que... No! I tot i així, l'any passat, i aquest any també ho farem, eh? Que malgrat sigui l'aire lliure, que el públic mantingui la mascareta. Ah, sí, això sí, clar. Perquè, i vaja, i ningú ens va posar pegues, al contrari. No, al contrari. Que tothom... Allà també no vam haver d'avisar ningú, eh? Entrava i sortia tothom amb les mascaretes, ningú va... És superengorrós, però sí, però és que la gent ho té assumit, això, eh? I més de la que està aquests dies. La gent ho té assumit, eh? Us ha gustat molt aquest any? Molt. Més que l'any passat. Sí? Sí. I ens ha costat perquè... alguna institució no ens ha fet la vida fàcil. Ah. I... sí. I... Però que no creiem el vostre projecte d'aquest any, o no li agraden els artistes que venien? No. Què ha posat per excusa? La programació no la sabien. Bueno, ja vam tenir alguns problemes l'any passat, perquè una setmana abans del que comencés el festival em van dir que l'havia de cancel·lar. I nosaltres vam dir que, home, que si la pandèmia ens tancava, que òbviament seríem els primers, i que, bueno, o sigui, una setmana abans del festival, quan ja havíem fet roda de premsa, conjuntament, etcètera, ens van gaire, bueno, no gairebé no, ens van titllar com d'irresponsables. Què dius ara? Sí, sí. I de que allò, doncs, que no s'hauria de fer, perquè estàvem el que es vam dir, a veure, nosaltres som els primers que hem procurat exhaustivament mirar totes les mesures, quines han de ser, tindrem allà protecció civil, tindrem, o sigui, totes les mesures, venem les entrades per internet i els que es compren igualment amb un rastreig, que si mai hi hagués, no n'hi va haver cap, eh? Hi hagués cap contagi, podríem avisar a tothom. Ho vam fer tot d'una manera exhaustiva, al màxim de respectuosa, i insistint també en que, a part de fer obra social en el sentit estricte, que l'any passat, contractant artistes i tècnics, també fèiem obra social. Perquè tots aquells tècnics, tots aquells artistes, sí, portaven mesos sense ingressar ni un euro. Home, el Josep Bros ho va dir, diu, porto uns quants mesos sense actuar. I tant. Ni poden anar. Tots, és que de dalt a baix, eh? És igual, tothom, sí. I els tècnics, aquelles aquest persones... Aquest es va tancar per tothom, eh? Aquelles persones que també treballen per la cultura, que no es veuen... Que no es veuen, i tampoc. Tant. O sigui, tots els tècnics, bueno, a Barcelona també hi van haver manifestacions de tècnics, etc, que també se'ls prengués en consideració. Etcètera, esclar, i vas dir, home, a no ser que la pandèmia, o sigui, el Procicat, es digui tothom a casa una altra vegada, ara això, les màquines estan en marxa.
I això, doncs, no... Amb algú no va acabar... Va posar bé. No. I llavors van ser moltes dificultats i han persistit aquest any. I, bueno, veurem... Ostres, això dona ganes de tirar la tovallola. Sí, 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 sincerament sí. Moltes. Quan ve... Bueno, però llavors, si surt bé, són els primers que s'omplen la boca, que ha anat perfecte, eh? Perdona, sí. Eh? Llavors jo hauria d'haver algú... El que passa que la cultura forma part de la discreció, també. Sí. I bueno, perquè... Aquesta és una realitat, Mireia. Perquè la cultura i l'educació van juntes. Aquí és on vaig jo. Aquí és on vaig jo. I llavors, per això... perquè de ganes tu sortiries i diries pam, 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 pam. Però dius, ep, posem el freno. Però segur que si tot això va bé i s'han de posar medalles, no sortiràs a la foto, tu. No, jo ja surto a la foto quan canto. No sé si m'explica. No, no vull sortir a la foto. Però ara ja ho dic en plan d'ironia, eh? No, perquè és la realitat. És que ha sigut molt seriós, eh? Vull dir, sí. En el seu moment vaig demanar, sí. I ho puc dir tranquil·lament, perquè a més és veritat, vaig demanar la intervenció de la consellera. De la consellera de Cultura, que en el moment en què vaig demanar la intervenció era la senyora Àngels Ponsa. Sí. Que, a més, és, coneix el festival la mar de bé perquè és una assídua del festival, o sigui que ja abans de ser consellera és una persona que sí. Pràcticament cada any ve amb algun dels concerts, una persona que realment estima la música de veritat. I quan li vaig dir, mira, les coses no estan massa bé, i em va dir, no pot ser, Mireia, això no pot ser, és l'únic festival que tenim d'aquesta categoria i d'aquest perfil a la Catalunya Central, s'ha de fer, doncs, o es fa alguna gestió o... No ens la deixaran fer. O la cosa no anirà com hauria d'anar. I bé, doncs, bueno, de moment aquest any hi som. Bueno, i si Déu vol, home, ja veuràs com sí, si Déu vol. Home. Bueno, veurem. Que... Remar per la cultura és sempre remar contra corrent. Sí, ja hi estem entrenats. Sí, sí. Però hi ha moments que dius, ep... Tota la pensa, Mireia, que totes les coses que es fan una mica altruísticament, és dir, no deixa de ser un voluntariat d'una altra manera, jo parlo pel voluntariat que jo conec, que l'altre no en conec, a vegades agafaries la tovallola i diries, guiteu-me, veieu? Aquesta tovallola feia un retrato, perquè de la tovallola no torna a sortir més. Sí, però mira, has tocat un tema que, la veritat, jo també un dia amb un polític li vaig dir, penseu que aquest país és un país que hi ha un teixit associatiu molt potent, en molts nivells i de moltes coses culturals, de dansa, de futbol, de tot. Sí, senyor. Sí, penseu que si un dia les associacions ens parem de braços així i segueix la frase, el país es para, dic, ara ho has dit. Sí, senyor. Doncs penseu-ho. Exacte. I no ens feu avorrir tant. I que quan portem un paper no n'hi hagi 220.000 a sobre i tu dius, però escolti, faig el favor de baixar això, que el meu és a sota de tot, perquè fa 3 anys que ho he demanat, això. Fa 3 anys que ho he demanat, eh? Perdoni, fa 3 anys, eh? I això està a sota de tot. Potser que comenci a treure alguna cosa aquí, eh? Vull dir, és que això te'n rabies. Però com que ho estimes, no vols espatllar-ho, no parlo per jo, eh? Parlo per tota la gent, eh? Que és veritat, Àngel, que fem voluntariat, que escolta, que és ben bé perquè ho estic. I t'agrada, sí. I dius, no senyor, coi, la gent té de saber... Però a vegades sí que faries algun comentari, perquè sap la Pilar els anys que arriba a fer de venir aquí. Mai no he fet servir això per entén-me. I si alguna vegada he dit alguna cosa, he demanat permís abans. Pilar, m'ho deixes dir això? Perquè són coses una mica sèries, a vegades. Però que a vegades faries una dissertació que ni un capítol de novel·la aniria tan bé. Eh? I, la gent... I que a més a més que veus que molts festivals que s'organitzen a Catalunya o fora de Catalunya hi ha uns professionals al darrere que cobren uns sous bastant importants per fer la feina que feu vosaltres. Sí, hi ha un despatx amb unes persones que cobren tot l'any per preparar aquells 10 dies, o 5 dies, o 4 dies. I nosaltres ho fem, cadascú té les respectives professions, ho fem per amor a l'art i per fer una aportació territorial per compromís territorial, no? Per arribar a un punt que dius, bueno, no calen catifes vermelles, no ens calen. I les coses que llueixen una mica a la Catalunya Central, ja que ens omplim la boca que som la Catalunya Central i que som la panacea, procurem que no es perdin. Les que ens donen també nom i categoria, i coi, és important tot això, que sembla tant que no ho vegin, eh? I que a més aquest festival ha vingut gent d'una vàlua impressionant. Ara em ve al cap en Jordi Savall, un dels que ha vingut, la Teresa Berganza, el Jaume Aragall, la Inoa Arteta, i Suma i Sigue, artistassos, el Gros, dius, home, ha vingut aquesta gent amb tanta categoria, hi ha uns preus que realment... És que vaja, no crec sempre... que arribin a res, perquè fer unes entrades a uns preus molt casolans. Sempre hem volgut que mai no
es pogués titllar d'elitista, tot i així hi ha hagut qui ho ha pretès, no? Però vull dir, ostres, a vegades tu ho saps, Pilar, sí. Vam tenir el Joan Pons, aquí les entrades estaven un preu, i feia el mateix recital aquell any a Peralada, i el preu es multiplicava per 4. Sí, volia 180 euros. Vull dir, és que... Ja t'ho dic jo. És el mateix, clar, el mateix, eh? Era, feia el mateix programa, sí, i sempre hem volgut cuidar, i a més, una cosa que bueno, dic ara aquí, i perquè ho hem portat sempre amb molta discreció, però a vegades sabem gent que estima la música i que potser ni aquesta entrada simbòlica doncs, li convé més per poder anar al mercat a comprar menjar, sí. I no volem que aquesta gent doncs, si estima la música i renunciï, i també fem aquesta part d'obra social. Sí, senyor. Perquè és a dir, ostres, que no, que aquesta persona, si realment estima la música i vol venir però no pot venir, no deixi de venir. Exacte. No? I això ja fa molts anys que ho fem. Sí. No en fem publicitat, no en fem propaganda, però, o sigui, ho fem. Bueno, perquè és un sentiment, clar. No, per tant, que no pensem que ha de ser cap renúncia. No, t'entenc, Dic que hem intentat posar-ho fàcil a tots nivells, no? Fins tot això que us deia abans, l'any passat vam dir, ostres, com a artistes que som, també sabem que el sector cultural ho passa molt malament, però també hi ha molta altra gent que ho passa malament. Anem a ajudar Càritas Sant Fruitós en el que bonament puguem, no? El marge que pugui quedar d'entrades. Càritas Sant Fruitós i Plataforma d'Aliments de Manresa segur que serà una aportació molt petita en relació a la necessitat que hi ha. Però entre tots sumem. Home, i tant, que siguin 10 euros. Si nosaltres fem i un altre fa i l'altre fa, doncs, bueno, s'encarreguen. Mireia, anem acabant aquests 3 dijous del mes de juliol. On es poden adquirir les entrades? Les entrades es poden adquirir a través de la web de codetickets.com, a través de la nostra pròpia web de festivalsanfruitos.com, que ja deriva també codetickets, i a manera presencial, potser per les persones que no, que no fan anar a l'internet, sí. A Sant Fruitós poden anar a les taquilles del Cursal, a horaris de taquilla, i a Sant Fruitós a Foto Isidre. Molt bé. Mireia, moltes gràcies. A vosaltres. Sí, se'ns ha fet curt. Tinguis un any fantàstic i que tornin tots els recitals, els concerts, i que torni l'any que ve al Festival de Sant Fruitós. Sí, si Déu vol, ja ho veuràs. No m'ha contestat. No. Fins demà. Bon estiu a tothom. Gràcies. Adéu-siau. I gràcies als nostres adéu. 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 Adéu.